ha històries que no s'han d'oblidar. Històries de lluita, de dignitat i de poble. El pròxim 16 d'abril, l'alumnat de sisè de primària de l'Ausiàs Març de Sagunt et convida a viure una experiència única. «430 dies» és una obra emocionant basada en el tancament de la siderúrgia de Sagunt durant la dècada dels 80. Una història real. Un projecte educatiu, artístic i, sobretot, inclusiu. Interpretada en llengua de signes, perquè el teatre és de tots i totes. Perquè volem arribar a cada persona sense barreres. Lying in my bed, I hear the clock tick and think of you. T'esperem el 16 d'abril, A les 11:30 del matí. a l'Auditori Joaquín Rodrigo. Nothing new, flashback, one night. Si eres persona sorda, Confirma la teva assistència a l'auditori al correu que veus en Of pantalla. memories, time after sometimes you picture me. Vine a sentir. vine a recordar. Vine a viure 430 dies.